Jo recordo el meu avi com un fotògraf d'esports i postals. De sobte surten aquestes imatges a la llum, no? I estem redescobrint una guerra civil que no havíem vist. De fet, Campanyà no és un fotògraf de guerra. Ell no va a la guerra. És la guerra la que va cap a ell, cap a la seva càmera, cap a la seva mirada. Massa sovint se'ns ha explicat la Guerra Civil d'una manera molt reduccionista, entre blancs i negres aparentment molt evidents, sense matisos ni grisos. I Campanyà és un cop de puny contra tota aquesta simplificació. No sabem del cert per què va amagar aquelles fotos. Quan li vaig preguntar sobre les fotos de la guerra, em van dir d'això no en parlem. I això no ho parlem, d'això no ho ensenyo i s'ha acabat. La paradoxa al final és que Campanyà serà conegut per les fotografies que va amagar. La història comença l'estiu del 2018, quan la meva mare em truca i em diu que la casa dels meus avis de Sant Cugat s'ha venut i que l'han d'enderrocar. I em demana que l'acompanyi perquè vol veure coses i mobles que potser vol conservar. Vaig marxar de vacances i quan vaig tornar vaig trucar al meu tiet perquè ell tenia les claus del garatge i vam anar junts. I al fons hi havia una caixa gran de fusta i la vam buidar i al fons hi havia dues capses vermelles. I recordo que ell va dir, capses vermelles, perill. Quan el Toni i jo vam entrar allà dintre i vam veure aquelles dues caixes vermelles plenes d'ampliacions, a mi em va entrar una cosa una mica estranya, perquè vaig pensar, per què coi el meu pare va fer això i ho tenia aquí guardat? I efectivament eren les fotos de la guerra que ell mai no havia volgut ensenyar. No en sabíem res i et quedes una mica frapat i dius, ostres, per què tenia això a punt de fer alguna cosa? I no ens ho va dir mai. Jo havia preguntat moltes vegades a la meva mare com era que el meu avi, que sempre estava fent fotos, no tenia fotografies de la guerra. I sempre em contestava el mateix. Que durant la guerra el meu avi havia estat conductor de l'exèrcit de l'aire republicà i que no havia fet fotos. Quan vas veient les fotos, és a poc que et vas adonant del que hi havia allà i del que el teu pare no et va explicar. Amb el meu tiet, la primera cosa que vam decidir de fer va ser contactar amb en Plàcid García Planas, corresponsal de guerra i amic, i ell va venir a casa a veure les fotografies amb en David Ramos, fotògraf de Getty. I ells ens van dir que allò era un descobriment, que era una autèntica meravella. De cop i volta t'arriben 5.000 fotografies inèdites de la Guerra Civil. Si hi ha una màquina del temps, és la màquina de fotografiar. La sensació era que cada imatge era com una finestra mai vista a la guerra. I el dia següent, el Plàcid va tornar amb l'historiador de la Universitat Autònoma de Barcelona, Arnau González i Vilalta, i ell ens va ajudar a contextualitzar les fotografies i es va fer entendre que allò era un tresor que mereixia la màxima divulgació. Un fons gràfic i documental com el d'Antoni Campanyà era realment una bomba de rellotgeria que ens podia explotar les mans. Hi havia un perill evident, crec jo, que era intentar agradar algú en concret i, per tant, al final, manipular-lo. Aviam, era
La 21. Ah, la 21. Aquí la tenim. Molt bé. Agafa això. La tenim i ara ens apareixerà aquí. Sí, apretem un moment. I ara és quan succeeix la màgia. De cop apareix la història. Em van encarregar de digitalitzar, no recordo, uns 500 negatius, però no me'n puc estar d'endinsar-me dins d'aquell món, no? Dins d'aquell fons fotogràfic. I començo a descobrir escenes que per mi eren de vertigen. Això és del retorn del president Companys. A l'1 de març del 36 és la gent escoltant-lo en plena plaça Sant Jaume. I, de fet, en el llibre que vam fer de la capsa vermella el vam posar. No era l'última d'abans de la Guerra Civil, però quasi, perquè és allò, la cara d'il·lusió d'una certa esperança abans que esclati tot. Fotogràficament és la foto perfecta. Per què? Perquè el protagonista no es veu. És un mirall. Si el company ja està fotografiat a través de la gent que l'escolta, la brillantor dels ulls, el somriure, és la foto perfecta. I després és el somriure abans de l'esclat. Recordo la primera vegada que vaig veure les imatges, i això ja és més personal, va ser com un moment de pell de gallina. La descoberta de l'obra de Campanyà és una contribució brutal a acabar de construir un puzzle on falten encara moltes peces. Ens mostra un esdeveniment històric de primera magnitud on la fotografia va jugar un paper clau com a arma de sensibilització i com a arma de lluita política, no? El meu avi era una persona amb una gran sensibilitat i amb molta vocació artística. Li encantava la música i havia fet molt teatre de jove. De fet, deia que les arrugues que tenia de gran eren degudes a les canyotes que havia hagut de fer quan feia teatre de jove. En el procés de reconstruir Campanyà, perquè el que hem fet al final és reconstruir-lo, hem tingut molta sort. No només hem trobat les seves fotografies, que són la seva mirada, el seu cervell, els seus ulls, sinó a més també uns casets que ens permeten escoltar la seva veu, saber com parlava, i fins i tot filmacions, algunes d'abans, de després de la guerra, i també de la guerra, encara que molt curtes però extraordinàries. I per tant això ens ha ajudat a reconstruir no només un fotògraf, un artista, sinó un ésser humà en la seva globalitat. Diuen que vaig néixer a Arbúcies el dia 15 de març del 1906. Res, abans d'ahir. Els Campanyà eren, per tradició, constructors de Sarrià. Feien, sobretot, carreteres. I el meu avi va voler renunciar a aquest ofici familiar per dedicar-se íntegrament a la fotografia. Jo vaig començar de fotògraf als 9 anys. Per un accident, va morir un fill d'un fotògraf que estava a Sant Hilari, Sacalm. El meu pare estava allí fent una carretera i l'home va demanar provar el meu pare que l'ajudés. El meu avi s'associa amb Boada i obren una botiga de fotografia. Boada i Campanyà, al carrer Tallers de Barcelona. La botiga encara continua amb el nom de Boada i és la botiga de fotografia més antiga de Barcelona. Aquesta és l'època, 1932. Aquesta és la botiga del Campanyà. 57, aquesta ja té visor. Ei, tinc una Leica del Campanyà per dos. Ostres, fantàstic, no? Mira-la. Aquí estic amb la... Mira-la. El visor, ostres. Ha de ser bo, per disparar amb això. S'ha de ser... Però tu ets bo, no? No crec, no tant com ell. Això no. Vols dir això? On està la pantalla? Amb això es fa una guerra. Els meus avis es van casar el desembre de 1933
I el viatge de noces no es pot considerar com un viatge massa romàntic per la meva àvia. Perquè va decidir anar a Alemanya amb altres fotògrafs a fer uns cursos de la tècnica de Bromoli amb el fotògraf Willy Zilk. Aquell viatge va suposar un punt d'inflexió en la seva carrera. Campañà, com a pictorialista, era un autor que excel·lia. I ell es podria considerar que forma part de la segona onada pictorialista de Catalunya o dels fotògrafs catalans, però és que ell era un fotògraf molt boig abans de la Guerra Civil. La pregunta aquí és, amb tanta intervenció química, quan deixa de ser fotografia? I això és fotografia o ja va més enllà? Ell es considerava absolutament intervencionista amb la seva fotografia creativa. És curiós que quan arriba la guerra i comença amb el fotoperiodisme i la fotografia més documental, el qual desapareix absolutament l'intervencionisme. Jo feia les fotografies com tots feien la Caseta i l'Hortet, pues, a mi no m'agradava això i buscava buscar planos nous i falses perspectives, és a dir, completament diferent del que es feia. Llavors, això era massa avançat i la gent pues, no els agradava el meu, no els agradava. Ho trobava massa avançat. I a casa em deien, t'has d'esperar 10 anys perquè acabin aquestes fotografies. Tenia aquesta mirada, diguéssim, de la fotografia alemana, de centre-europea, dels anys 20-30, de buscar aquests angles inèdits, aquesta manera de mirar que no és tan frontal, sinó que busca doncs, els picats, els contrapicats. La casa dels meus avis estava plena de copes i medalles que el meu avi de jove havia guanyat en diferents concursos internacionals de fotografia artística. Jo anava amb salons internacionals cada setmana, cada mes, i la de Can Dic dels Cavalls, que està anomenada Atracció de Sang, va voltar el món i va ser la que em va guanyar més medalles. Campañà ho toca absolutament tot en el món de la fotografia. No només fotografia un ampli ventall de gèneres, no només té botigues de revelatge i de material fotogràfic, intenta difondre la fotografia. És a dir, no és només un professional que digui jo tinc la mirada correcta i qui controla els aparells, sinó que ho fa absolutament tot. És un autèntic home orquestra de la fotografia. L'any 1936 és, sense cap mena de dubtes, el moment crucial de l'obra fotogràfica del meu avi. Hi ha milers de fotografies d'aquell any en què ell publica reportatges de folklore i tradicions catalanes a La Vanguardia i fa també reportatges esportius. A més, és l'any en què realitza un viatge al sud d'Espanya per fotografiar la Setmana Santa a Andalusia. L'estiu de 1936 allò canviaria radicalment. Aquest és bé el gran desastre de la guerra nostra. Això sí, això és un gran desastre. Campañà era un home de missa i a l'estiu del 36, doncs, crema les esglésies. Què fa ell? Agafa una càmera robot, petitona, discreta, i fotografia les esglésies cremades. La de Betlem, la del Carme, la del Pi. Fotografia amb una sèrie que es veu quasi bé en moviment com cau un arc gòtic de Santa Anna a tocar de la plaça Catalunya. Una església en flames és una imatge potentíssima, plàsticament insuperable, que supera clericals i anticlericals.
I sempre m'he preguntat per què Agustí Centelles o Robert Capa mai no van fotografiar aquesta escena fora del món. Tot allò no li agradava, però ho va fotografiar. Podia no haver-ho fotografiat. I ho va fer. Per ell, com qualsevol fotògraf que ho senti, fer clic és un acte quasi biològic. I totes les fotos del campanyà, hi ha alguna que diguis, hòstia, aquesta? Hi ha una de l'entrenador aquest. I per què? Bueno, perquè la fotografia sempre tenim el concepte de que ha de ser un marc material, no? Fotografiem a la matèria, fotografiem el volum, i quan la fotografia traspassa aquest marc, i anem al marc sensorial, els olors, la por, traspassa la barrera de les emocions. La pose. La pose del senyor mirant la... Amb una barricada, ahir al carrer de l'hospital, estava fent fotografies per la Vanguardia, vestit de paisaio, i m'hi enganxen. Enganxa un xaval que no tenia 14 anys i aquell noi em volia matar. Jo havia fet fotografies, sí que les havia fet. Llavors vaig dir, mira, porta'm a la sindical, jo els hi ensenyaré, que això és per la Vanguardia. Aquesta miliciana és la fotografia que més enamoraria i enamora els llibertaris del país. De fet, em farien una icona de cara al món. Per fer aquesta fotografia, Campanyà va ser detingut. Ho trobo fascinant. Ell, que és un home de missa, fotografia els que han cremat les esglésies. I ho fa sense rancúnia. Jo diria que fins i tot els fotografia amb amor. Això està en plena ruta del turisme, això és camí del Parkway i constantment està, a part de tot el veïnat, estan passant turistes i em semblava que era una oportunitat que no podia deixar escapar per explicar també i per donar a conèixer aquesta història de la Barcelona anarquista i revolucionària i d'alguna manera doncs això era un aparador i un expositor per narrar tot això. És que la Casa de la Muntanya era una antiga caserna de la Guàrdia Civil. Penso que a ella li hagués agradat saber que en el 2019 estaria doncs, simbolitzant i abanderant un moviment com aquest. De fet, el fotògraf era de missa, eh? Ah. Sí, ja m'ha explicat. Crec que això també il·lustra molt bé quina és la realitat del nostre país, no? Que som una mica bipolars, no? I quan la pluja i el sol esborrin la imatge? La pluja i el sol desgastaran la imatge, s'esvairà una mica, sí. Jo com crec, la memòria. Com la memòria mateix, és així. La primera víctima d'una guerra no és la veritat, és el matís. Immediatament després, s'ensorra la veritat. Però la primeríssima víctima és el matís. En aquests milers de fotografies, mai no acabarem de trobar totes les emocions de les persones que van viure, amb eufòria o patiment, moments concrets de la Guerra Civil. Però jo crec que ens permeten endinsar-nos amb una gran profunditat psicològica en la pell
de les persones que van patir aquell xoc des de totes les arestes. Si hagués d'escollir una fotografia de les 5.000 inèdites que s'han trobat, seria una que Campanyà va fer a la Rambla els primers dies de guerra i on es veu un noi ben plantat, una noia, jove també, i de lluny sembla que els dos siguin nòvios, que comencin fins i tot un ball. T'apropes i és una noia republicana que intenta posar un pin en el noi i el noi la rebutja. Allà on sembla que comença un ball, allà on no t'ho esperes, allà hi ha la guerra. Tenim aquestes imatges de la Guerra Civil, no? Del Centelles, del Capa, de la Guerra de Taro. De sobte surten aquestes imatges a la llum, no? I estem redescobrint una Guerra Civil que no havíem vist. Campanyà em dona la sensació que és com el país fotografiant-se a si mateix. Campanyà és contracultural perquè és complex i viu en un món reduccionista, que vol simplificació, i el seu no és un discurs evident. Resulta difícil triar només una fotografia o dues fotografies de l'obra de Campanyà, però jo em quedaria també amb una imatge com molt particular, que són unes pràctiques de tir justament davant d'un cementiri dels nínxols. Em sembla una imatge que contraposa l'amor amb la vida. Torna a ser una d'aquelles fotografies sorprenents que no s'han vist, no? I jo crec que això és un també dels punts forts de l'obra de Campanyà, sorprendre l'espectador. Jo diria que els nínxols estan per aquí i aquí hi hauria un mur que estarien tirant cap a l'antiga riera. O sigui, els soldats, els milicians fent pràctiques de tir entre els nínxols seria això. Jo penso que la veritat és que és fàcil de retrobar aquesta foto gràcies a aquesta referència que s'ha mantingut en el temps. No, i al final la guerra també és allò que omple el buit que deixa. Som a principis de 1937 i estem a l'Estadi Olímpic de Barcelona i hi veiem centenars de refugiats arribats de Màlaga acabats d'escapar dels bombardejos i la persecució franquistes i estan absolutament desorientats. Hi ha una sèrie que me'n recordo molt, que es veu una mare com traient polls al seu fill i es veu com en Campanyà es va acostant a l'escena, no? Primer retrata l'escena en un plano més general, on es veu tota una cua de gent, i ja veiem aquella persona, no? Aquella mare, doncs, traient els polls al nen. I es va acostant a poc a poc, veiem a les següents fotografies com es va acostant a l'escena. I m'agrada veure com treballa. Hi ha una fotografia extraordinària de tres generacions de dones refugiades assegudes al terra i que sembla que ens mirin i ens preguntin què serà de nosaltres. I al costat s'intueix un home amb un barret, no se li veu la cara, algú diria que és l'home invisible, fins i tot la mort, que sembla que els digui a cau d'orella: no us preocupeu, jo sóc qui controlo la vostra vida i tard o d'hora us arribarà. Campanyà tenia com un desfici a fotografiar-ho tot. Clar, aquesta era la seva manera de gestionar, de regular el malestar que totes aquelles experiències li generaven. És la primera vegada a la història que la població indefensa es converteix en víctima i en protagonista de les imatges dels fotògrafs. Tens la cua del tabac al centre, just al centre, hi ha aire per dalt i per baix, però en el mateix segon estan passant moltíssimes coses amb aquesta imatge. És com, hi ha un senyor que mira càmera, cosa que és molt misteriós, i mira somrient, però és el mateix moment en què veus que comença a córrer molta gent
gent es comença a moure perquè no saps, no saben què està passant, segurament és el moment aquest que comença a sonar l'alarma, no? I veus, al final, hi ha algú que està corrent ja desmesuradament cap al fons, no? És un, en un segon, és com que pots retratar com una seqüència sencera, no? Veient una sola imatge. El Campanyà va fotografiar coses que dintre de la República no es volien que es mostressin i que ell segurament tampoc li va agradar veure-les, però les va buscar i les va decidir deixar plasmades. Va fer fotografies de cues de gent buscant menjar quan això era... Bueno, no podia passar això. O dones queixant-se aquí a dalt a la pedrera protestant per aconseguir més aliment. Em ve al cap la fotografia d'un bombardeig al barri del Poble Sec a Barcelona el 1937, on s'hi veuen dues dones el que sembla el portal de casa seva. I quan vas veient les fotos precedents, presagies la runa, els cadàvers, el desastre absolut. I en canvi el que trobes de sobte és la vida. Trobes dues dones que et diuen no, no, això, encara que caigui, continuarà sent casa nostra. Editar les fotografies de guerra de Campanyà, fetes fa 80 anys, és com editar fotografies de qualsevol conflicte avui en dia. Les mateixes tensions estètiques i ètiques. Exactament el mateix. Per mi el que és important de totes aquestes imatges que van sortint de les diferents guerres o de les diferents conflictes de tot el món és que l'estètica és una mica la mateixa. I sempre hi ha moltes dones. Sempre hi ha moltes dones que estan intentant reconstruir, restituir, reciclar, buscar la manera de prendre cura de tota aquesta desorganització, de tota aquesta destrucció, no? Aquestes dones remenant, no?, al carrer amb un segon terme de cases destruïdes, el que mostra és aquest càstig sistemàtic que es va infligir a la gent normal, no? Però sobretot la dona que està en primer pla, que està mirant en Campanyà, amb aquesta mirada que és gairebé de qüestió, no? d'interrogació. Per on començo, no? Què faig? Què puc aprofitar d'aquí? Em sembla que és una de les preguntes més importants de tot conflicte, el per què. I moltes vegades són les dones les que posen aquesta pregunta. Jo crec que les fotografies de Campanyà tenen aquesta capacitat de transcendir el moment i aquesta doble potència. Són imatges de guerra per nosaltres, per qualsevol ciutadà del món que les vegi, veurà que els civils són les víctimes, veurà les conseqüències de la guerra, veurà aquesta complexitat dels dos bàndols, ni bons ni dolents, sinó una cosa molt pitjor, que és que tothom pateix. Ell és una persona que veu que la seva societat s'està desfent i la retrata perquè és la seva feina, perquè la seva eina, la seva arma, és la càmera. Es nota el dolor que sent al fotografiar certes escenes, no? El fotògraf utilitza la fotografia com una manera de regular l'experiència d'angoixa, de dolor que pot tenir davant del que està fotografiant. Et pot ajudar a sobreportar el dolor. Per què? Perquè la càmera sempre implica agafar una certa distància, mirar-te la realitat amb un aparell, no?, que fa de barrera. Estem parlant d'un fotògraf excepcional amb unes imatges que apareixen molt més tard del que ell les va fer, però que tenen una capacitat d'emocionar, d'impactar, de construir memòria. De totes les fotografies que Campanyà va fer a la seva vida, les que tenen més bellesa, sense cap mena de dubte, són les fotografies de guerra. Per què? Perquè tenen més estètica. No, perquè són les que tenen més veritat. El que acaba passant és que tothom troba aquelles fotografies tan perfectes, pel que ens diuen, per l'impacte que generen, que les acabaran fent servir tant els republicans com els franquistes per llançar missatges antagònics, per dir una cosa i la contrària.
Amb una sola fotografia manipulada de Campanyà, per part del mític fotomuntador John Hersfield, ho entendrem tot. Converteix una dona refugiada arribada a Barcelona amb el seu fill, l'any 37, en una víctima del bombardeig de Guernica per part de la Legió Còndor aquell mateix any. Vaig ser cabo conductor de l'aviació, d'una manera casual. Jo m'havia apuntat per anar a tirar tiros i em vaig fer una cartilla nova, la cartilla, en comptes de dir que era de la quinta del 27, vaig posar que era de la quinta del 26. I tots els nois que eren de la meva quinta li deien a la meva mare, el seu fill no l'hem vist, el seu fill no sabés de sí, ja hi és, ja hi és, ja hi és. I jo em vaig espantar una mica perquè no podies passar de ningú. Tots bons amics, tot el que vulguis, però no et pots fiar de ningú una guerra, ni de les sabates que portes. Don José Ortiz Echagüe era un prestigiós fotògraf pictorialista que participava molt activament en concursos internacionals i es va convertir en un bon amic del meu avi. Sempre li deia Don José Ortiz Echagüe, perquè es veu que era un home d'estirpe noble, no? Quan esclata la Guerra Civil, Ortiz Echagüe, enginyer aeronàutic i militar de professió, lluita al bàndol franquista i és un personatge molt influent. Campanyà té l'últim capítol de la guerra extraordinari. Ell és xofer de l'exèrcit de l'aire republicà, conductor d'un oficial, i quan s'està acabant la guerra i les tropes franquistes avancen cap a Barcelona després de guanyar la batalla de l'Ebre, simulen que se'n van cap a França seguint la retirada de les institucions i les tropes republicanes. Sembla que s'ha de dirigir cap a França, però fa mitja volta i torna cap a Barcelona. I amb això es converteix en una persona que no s'ha exiliat en cap dels dos moments crucials de la guerra, ni al principi ni al final, tot i que se sent incòmode tant amb la revolució anarquista com amb la victòria franquista. Va ser Ortiz Echagüe qui, en acabar la guerra, va ajudar el meu avi a tirar endavant. Hi ha un mite familiar que diu que va ser el mateix dia en què entraven les tropes nacionals a Barcelona que Ortiz Echagüe li va dir: Campanyà, deja l'auto i esto está olvidado. O sigui, que el va alliberar de qualsevol cosa, perquè en aquells moments el més lògic és que el fotessin en un camp de concentració. És a dir, el que fa Campanyà al març del 39, quan ve, al final no és res més que fotografiar el seu propi exili. Vull dir, ell havia marxat quan els franquistes estan arribant a Barcelona, torna enrere amb el cotxe de l'Exèrcit de la República i al cap d'un mes ve a fotografiar les restes d'aquells cotxes que ell mateix hagués deixat si hagués seguit aquell exili. Per tant, és una mica una vida paral·lela. És a dir, el seu exili paral·lel que no va existir. La paradoxa aquesta de fotografiar desfilades per la FAI de la CNT i acabar fotografiant les desfilades dels vencedors franquistes i també la fugida dels que havien sigut el seu bàndol durant 3 anys. Trobem una fotografia que ho sintetitza tot. Si veu un cotxe de l'Exèrcit de l'Aire Republicà, com el que ell conduïa, abandonat en un prat de l'Empordà, sense pneumàtics, i el fotografia. Jo, realment, sóc incapaç de saber què deuria pensar en aquell moment. Campanyà fotografia des de milicians llibertaris construint un nou món fins a soldats del Tercer Reich entrant per la Diagonal com si Barcelona fos Danzig.
És a quina distància fotografiar-ho tot? On s'ha d'aturar la càmera? En un context complex com el d'una guerra, una revolució, quan t'estan bombardejant, un pot preguntar-se si és possible ser ambigu. I la resposta és sí. Campanyà no va ser un personatge únic. A Catalunya i a Espanya van haver-hi moltíssimes persones que no van sentir-se còmodes al 100% amb un partit, amb un sindicat o amb algun dels dos bàndols. Una pregunta que ens podríem fer és: aquesta no militància en cap de les dues bandes, això li complicava les coses psicològicament parlant? És a dir, li facilitava poder digerir l'experiència traumàtica? Jo crec que no. Durant la recerca, ens hem assabentat que una part de les fotos de guerra del meu avi van ser positivades i dipositades a l'Arxiu Mas de Barcelona. L'Arxiu Mas pertany a la Fundació d'Art Hispànic Ametller. Ens adonem que les fotografies de format 35 mm estan enganxades sobre cartrons on hi posa Arxiu Mas. Entre el material que hi ha a l'Arxiu Mas de fotografies de la Guerra Civil, hi ha tota una sèrie de reproduccions de positius que no sabíem d'on havien vingut i que ara hem sabut que algunes d'aquestes reproduccions són de fotografies originals de Campanyà. El 1939, al gener, quan els serveis de propaganda franquista fan una crida pública a través dels diaris a tots els fotògrafs professionals i amateurs a que entreguen les seues còpies i negatius des del 1936, clar que hi havia una necessitat de fer un arxiu, diguem, de la dominació roja, però més que de la dominació roja, era un arxiu per identificar persones i exercir la repressió per part del règim. No sabem del cert en quin moment el meu avi va retirar aquelles fotografies de guerra de l'Arxiu Mas. Alguns d'aquells arxius es van fer servir en aquella època de repressió salvatge del franquisme per identificar possibles represaliats. I aquesta podria ser una raó de pes. Al capdavall, tots l'acabaran manipulant. Una mateixa fotografia de Campanyà serveix per exaltar la propaganda republicana o per criticar la propaganda roja. Una mateixa fotografia de Campanyà, feta durant la guerra, d'una dona remenant a les escombraries, la publicaran els franquistes al 43 i l'estiraran fins a l'any 1964, durant els 25 anys de paz. Tu fas les fotografies, les publiques i a partir d'aquell moment ja no són teves. Per tant, qui domina el relat és qui posa el peu de la foto, no qui fa la fotografia. La paradoxa és que Campanyà serà conegut per les fotografies que va amagar, per allò que no va voler ensenyar. La seva mirada serà reconeguda precisament per allò que no va voler que veiéssim. Quan se va acabar la guerra, tots mig malalts de no haver menjat, perquè després també es va acabar l'aviació, es va acabar la teca, no donaven res, ja tenia l'altre fillet malament de l'ull, que es havia rascat l'ull. En fi, una època per no recordar-me mai més. Total, que acabada la guerra, es van passar la factura. El fill petit va morir. Només tenia 5 anys. Jo crec que la família Campanyà, la Guerra Civil s'associava a la mort del fill.
era un tema del que no es volia parlar. Vam tenir el nen d'Antoni, que es va morir que tenia 5 anys. I jo, fugint de la por de que se'm morissin tots, me'n vaig anar cap a Sant Cugat. I les nenes, cada dia, una injecció de calç i sabion, durant molt temps, i vaig salvar aquest moment també. Però, ja dic, aquestes guerres no van bé, no van bé. A l'estiu de 1941, la família passa l'estiu a Tona, on hi havia el meu besavi, el pare del meu avi. Estava malalt, tossia. Tenia la tuberculosi. El nen va començar a trobar-se malament i és una d'aquelles coses que la família no se n'ha volgut parlar mai. Si el nen va agafar la tuberculosi amb l'avi. Primer va quedar sec, després va quedar sord. I en un procés que va ser molt dolorós i va durar quasi 2 anys, finalment va morir. Quan va morir el nen, la meva àvia estava embarassada de la meva tieta Margarita, la Cuca. I quan va néixer va ser com si tornés l'alegria a la família. Després naixeria un altre nen, el meu tiet Antonio, amb qui vaig trobar les fotografies de la guerra al garatge. I al morir-se l'Antoni, a mi em va posar Antoni Maria. No és normal que un pare perdi un fill. I quan el perd sempre pensa que allò era el millor que tenia i que ho ha perdut i que, de veritat, està bé que pensi que ho trobarà al cel. I, de fet, a l'altre va passar a ser per sempre el nen que es va morir. Jo només havia vist una fotografia seva que hi havia marcada al rebador i era el nen que es va morir. Ara he descobert que hi havia centenars de fotos del nen que havia fet el meu avi. Però eren com una altra capsa vermella familiar. Estaven amagades en un calaix i la meva àvia no les volia veure, perquè quan les veia es posava a plorar. Després de la guerra, el meu avi obre una nova botiga a la Rambla Catalunya. Les coses li van bé. En un moment en què hi ha grans dificultats econòmiques, ell es pot permetre el luxe de fer-se una casa a Sant Cugat. Vol sortir de la ciutat i la salut es converteix en una obsessió per ell. No és que esborrés el passat, sinó que era el tirar endavant. Crec que després de la mort del fill, ell tenia molt present que la seva obligació de cara a la família era mantenir l'alegria. Jo suposo que després de passar la guerra, ell va decidir, tirem la vida, visquem el millor que podem. Per una altra banda, en aquell moment exitós, va fer la casa de Sant Cugat, va fer la casa de la Molina. Ell es va prometre a si mateix que mai més se li tornaria a morir un fill. A principis dels anys 50, el meu avi tanca la botiga i pren la decisió de viure exclusivament de fer fotografies. És a dir, realitza el seu somni de viure exclusivament de vendre les seves fotografies. A nivell familiar, això suposa un daltabaix econòmic i és aleshores quan ell decideix abandonar progressivament la fotografia artística. Ell diu als seus fills
que no vol tornar a fotografiar la misèria. I en la fotografia esportiva troba una sortida no només professional, sinó també creativa. En un moment amb un sistema comunicatiu segrestat, amb una censura molt forta, on fins i tot a la premsa esportiva no era tan fàcil trobar l'escletxa, però hi havia més escletxa, perquè la fotografia de premsa estava dominada per un punt de vista oficialista, Campanyà troba a la fotografia esportiva durant el franquisme el seu espai de llibertat com a fotògraf. Ortiz Echagüe és escollit el primer president de la SEAT. Ve a viure a Barcelona i, com no, decideix que Antoni Campanyà sigui el fotògraf oficial de la SEAT. Curiosament, serà el Congrés Eucarístic de 1952 el que el farà retrobar-se amb un dels grans fotògrafs de la Guerra Civil, Joan Andreu Puigferran, que a més esdevindrà un gran amic seu. Junts munten la primera gran empresa de postals en color del país. Les postals és un altre assumpte. Puigferran sempre em venia al darrere i hem de fer postals. I quan va venir el Congrés Eucarístic ens vam animar. Almenys vendem 1 milió de postals, Antoni. I vam dir, bueno, pues sí. Va, doncs demà comencem. Ell no tenia màquina ni res. Ell havia estat, quan la guerra, presoner a França i li havien pres tot. No deixa de ser curiós que dos fotògrafs de la Guerra Civil retratin després el gran boom expansiu de l'Espanya del desenvolupisme. Puigferran, excel·lent fotoperiodista durant els anys de la República, és un senyor exiliat que ha passat per camps de concentració francesos, que torna aquí i que no sé quines oportunitats podia tenir. Però clar, que Campanyà creés l'empresa amb ell, a mi em dona la dimensió ètica i dona aquesta oportunitat a algú que, com Puigferran, que era un excel·lent professional i que segurament en aquell moment ho tenia molt difícil. España se halla este año en camino de batir todas las marcas conocidas de afluencia turística a través de sus fronteras. Desde principios de agosto, más de 15.000 coches atraviesan diariamente los puestos fronterizos franco-españoles, donde el personal de aduanas trabaja sin interrupción. España es un país abierto donde todos los forasteros se sienten en su ambiente. Si comencem a obrir totes les capses d'en Campanyà, no només la vermella, i tenim el segle XX català i espanyol. Ho tenim absolutament tot. Des de l'esperança republicana, cops d'estat, guerra, revolució, tradició i modernitat, el futbol, fins al desenvolupisme franquista amb el seu boom turístic i la SEAT, fins a arribar a presidents de la Generalitat tornant de la presó i de l'exili. Ho tenim absolutament tot per entendre el segle passat, no ens falta res. Al final, l'obra de Campanyà agafa el seu sentit quan la fons tota. 1936, el taüt de Durruti, passant sota la columna de Colom. 20 anys després, el Franco, des de la mateixa perspectiva, fotografiat sota la mateixa columna. Quan poses aquestes dues fotografies juntes, són molt més que dues fotografies. Són el temps. Què hi haurà dintre de 20 anys? Potser ni la columna. El peu definitiu de qualsevol foto és el temps, el pas del temps. No estic segur que al meu avi li hagués agradat que haguéssim acabat ensenyant les fotos de la capsa vermella. S'ha traït
La voluntat de campanya, jo crec que aquesta és la gran pregunta. No sé si les ferides de les que parlava estan prou tancades encara. Em sembla que no sols no perjudiquem l'autor, sinó que fem un acte de justícia ensenyant-lo. Campanyà mor el 1989, any en el qual s'organitza una exposició retrospectiva de la seva obra. Jo em preguntava per què ni el 89, 14 anys després de la mort de Franco, ell no volia, no va voler treure les fotografies de la capsa. Ja no passava res, no hagués passat res. Per què no la va voler obrir llavors? En els últims anys de la seva vida, algú li va demanar que mostrés les fotos de la guerra. I ell s'hi va negar. No em faci evocar records que són massa terribles i que no em veig amb cor de poder suportar. Evidentment que en vam parlar de les fotografies de la guerra perquè li vaig preguntar i em va dir que ell no les volia ensenyar i que això no era un objectiu d'exposició, que les tenia guardades i que no les volia ensenyar. I això no ho parlem, d'això no ho ensenyo i s'ha acabat. Ara ho entenc. Un cop oberta la capsa, encara avui en dia tothom posa a les fotografies del Campanyà el peu que més els hi convé. Quan vam treure el llibre, un gran diari de Madrid va fer un reportatge molt ben fet de l'obra de guerra del Campanyà. La Guerra Civil continuava en els comentaris de la gent a l'edició digital del diari. Em sembla també important veure què fan aquestes imatges amb nosaltres avui. Què és el que diuen i què és el que amaguen. Per si sola, una imatge no val més que mil paraules. Cal una fotografia i una explicació. Era absolutament imprescindible contextualitzar Campanyà. La millor fotografia de Campanyà va ser amagar les seves imatges de guerra. Amagant-les ens retrata com a societat. Jo no sé si hem fet un favor a Campanyà traient les fotografies de la capsa. El que sí sé és que ell ens ha fet un favor a nosaltres. Amb el temps, evidentment, aprens que les imatges que callen diuen moltes més coses, a vegades, que les imatges que mostren, no? La memòria és incomoditat o no és? Penso que el que ens defineix no és el que recordem, sinó el que, conscient o inconscientment, no volem recordar. Obrir la capsa vermella m'ha permès reconstruir la personalitat del meu avi. I ara sé que les arrugues que tenia no eren per les ganyotes del teatre. Una de les altres coses que també ells mencionaven abans d'acabar aquesta requesta de la meva vida és l'esquí. Com que m'ha agradat molt la muntanya. I per cert, si no arregla algú de si s'ha acabat. I la neu no hi ha pol·lució de res. La neu és blanca, és una cosa immaculada, és una cosa fotogènica. En definitiva, ja no em queda res més al pap. Jo ja no tinc res més que explicar. Perquè ara tot el que explicaria serien tonteries i anècdotes. En fi, adeu-siau. Adeu-siau. Adeu-siau.